Sí, gràcies, presidenta, diputats, diputades. Avui portem en aquest ple la moció que és la conseqüència de la interpel·lació en matèria d'habitatge en què la CUP va esbossar les seves línies bàsiques en matèria d'habitatge, una moció que vam presentar i que ha sigut esmenada, en part, transaccionada amb els partits polítics d'Esquerra Republicana i Junts i que bé que els presentem per sotmetre a votació i a la consideració d'aquesta càmera. Pel que fa a la moció, que no és llarga però entenem que incideix en els aspectes que considerem més destacats o més urgents d'afrontar, doncs volem destacar unes coses que ara passo a relacionar. En primer lloc, deixar d'atendre les polítiques d'habitatge com una cosa d'immediatesa, d'extraordinària i urgent necessitat i començar a aplicar ja, portem molts anys endarrerits, mesures estructurals que vagin a les arrels del problema. En especial, ja hi ha un compromís per fer això, que és 5.000 habitatges anuals a posar en el parc públic. Tinguem en compte que avui l'Incasòl té capacitat de procurar 500 habitatges per any. Per tant, l'avenç, aquests 5.000 no han de ser de construcció, però ja és un avenç amb el que està fent l'Incasòl i que entenem que s'ha d'englobar més al futur. En segon lloc, molt important, crear una agenda legislativa pròpia, crear dret, donar resposta a tots els escapçaments de llei que venen del Tribunal Constitucional, a totes aquelles mesures que escapcen la sobirania d'aquest Parlament i, molt concretament, donar ja tret de sortida a la disposició transitòria precisament d'aquesta llei de contenció de rentes que ara s'ha portat al Tribunal Constitucional. Aquesta disposició transitòria demanava a la Càmera que comencés a legislar per configurar l'arrendament de béns amb dret civil català i això vol dir començar a regular per part del Parlament de Catalunya la llei d'arrendaments urbans on es parli dels contractes que han de tenir una durada que garanteixi el dret a viure de forma estable i digna en un habitatge, que baixi a rentes i una cosa molt important, hem de treure els grans tenidors, a les socimis, a les SICAPs, del mercat del lloguer. En tercer lloc, també la concreció d'aquests 1.000 milions anuals en destinats a pressupost en matèria d'habitatge. El grup parlamentari dels Comuns deien que hi havia una discussió a veure si l'acord amb Esquerra que havia fet la CUP es deia 1.000 milions per any. En canvi, el que deia JxCat no quedava clar si això era en el plaç de 4 anys. Creiem que amb la moció que avui presentem aquí queda claríssim que els 1.000 milions són anuals i no són a fer en un període de 4 anys. Tot això, aquests 1.000 milions, a banda de tots els fons que ens han de venir dels Next Generation. Aquests no els comptem, aquests van a banda. Una altra cosa important a destacar de la moció, que és que cal que fem un estudi sobre la identificació exhaustiva de tots els pisos que estan en mans de Sareb, en mans d'entitats financeres, de les seves filials, de fons d'inversió, de fons de titulització d'actius. Tot això nosaltres ho hem de mapejar per tenir un mapa concret del que passa al nostre país i això únicament ho sabrem a través d'un estudi. I no només ens quedarem amb l'estudi, sinó que després implementarem els resultats d'aquest estudi, farem un pla de recuperació de tots aquests immobles. Aquests immobles els hem d'estirar cap al parc públic. Per què? Perquè entenem que aquesta és la garantia per punxar la bombolla dels lloguers i punxar la bombolla que fa que sigui tan costós econòmicament poder tenir dret a un sostre. Crearem una comissió d'estudi al Parlament de Catalunya on mapegi tots aquests immobles i, en última instància, el que farem també, i hem acordat perquè la immediatesa del dia a dia ens ho exigia, fer un compromís molt ferm i molt concret en què la llei de contenció de rendes és una mesura que ha ajudat a baixar el lloguer i establim un compromís ferm d'aquest Parlament en mantenir aquesta regulació i fer fora tots aquells plantejaments que vulguin treure aquesta normativa del nostre ordenament jurídic. Per tant, aquesta és la moció en matèria d'habitatge que avui portem a votació per part d'aquesta Càmera i que esperem
que sigui aprovada, perquè per nosaltres és una manera de treballar per garantir l'accés a l'habitatge. Gràcies.